Hola, des de Gascó Joguines Vilanova us volem ensenyar com es juga el joc de parauleja, de l'Udilo. És un joc familiar, és de 2 a 5 jugadors i és per a partir d'uns 6 anyets. Has de ser el més ràpid en trobar paraules de la categoria que et correspongui. Primer de tot hem de fer una pila amb totes les cartes, amb les imatges cap amunt. Llavors hem de tombar la carta i hem de ser el més ràpid en trobar la paraula que coincideixi la lletra amb el color de la imatge. Si ets el primer, et quedes amb la carta i el jugador que més cartes tingui al final de la partida és el guanyador. Vine a Gascó Joguines i trobaràs moltes més idees de jocs en català.